Canvia el món i, per tant, canvia la comunicació també. I ara hi ha uns nous instruments que fa uns anys no es tenien. I qui vulgui fer comunicació només amb els mitjans convencionals, premsa, ràdio i televisió, doncs es pot trobar amb una sorpresa realment molt important, perquè està ple d'anècdotes i d'exemples per les quals eh, aquest nou mitjà de comunicació, que en línies generals és la web 2.0, que són les noves tecnologies, etc., estan realimentant, de vegades posant en dubte, eh, el, que, el que feien les, els mitjans convencionals. Per tant, sí, és important perquè estem en una situació de canvi i, i jo diria que estem tots aprenent i s'ha de dir amb humilitat. Els diaris estan tractant de conviure amb les xarxes socials, també les ràdios que potser van una miqueta més avançades, i també les televisions. I d'aquesta convivència ha de sortir doncs, les noves possibilitats de comunicació. És veritat que hi ha gent que les desconsidera, però és com si quan va néixer la televisió alguns diguessin jo em quedo amb la premsa i em quedo amb la ràdio. Jo crec que la gent pagarà per determinades opinions. Per la informació ja és molt difícil. El tot gratuït i amb d'internet és molt difícil de donar-li la volta. I sobretot eh, el pagament és probable que vagi associat a informació i opinió de qualitat i credibilitat garantida. Crec que és l'assignatura pendent de la xarxa, que és que tot val. I aleshores s'ha doncs, de tenir present de que bona part de les dades no hi són, no són correctes i que la capacitat de, de denigrar de una persona doncs, és eh, molt, massa diària massa, massa corrent. Però aquest és el gran negoci pendent, que és com es treu diners d'una cosa que funciona, que té acceptació, que la gent sap fer-la i, i que té un futur assegurat. Tot menys el finançament. És més arriscat perquè no se sap qui és l'autor, diguem-ne, d'aquella... Eh, d'aquella d'aquella informació o d'aquella dada. Els diaris també diuen coses inexactes i també diuen coses amb intenció. Jo em diria que algun diari fins i tot diu coses amb mala intenció. Però, eh, com a mínim, hi ha un responsable, hi ha una persona a qui adreçar-se i, i a internet normalment no, i aquesta és la gran diferència, que et genera aquesta percepció diferent. També és molt desigual una persona com l'endecari Patxi López doncs és una persona que va fer una part de la seva campanya molt centrada en Twitter i va ser la primera persona a Espanya, almenys, que va donar una roda de premsa per tuiteros. Que això és una cosa sense, sense precedent. Ell ha impulsat, en el cas del País Basc, el que en diuen l'administració oberta, i hi ha un nivell de participació de la ciutadania doncs, realment molt alt. Hi ha en algunes que no han passat de tenir una pàgina web i alguns ajuntaments importants diu saludo del senyor alcalde i diuen, i diuen realment molt poques coses per tant, com a tot doncs, eh, és eh, diferent el que és segur és que la xarxa hauria de ser no només una manera per donar informació sinó també per escoltar la ciutadania i jo penso que aquesta és l'assignatura pendent escoltar a la ciutadania i la xarxa ho permet Bueno, jo crec que ha crescut la sensibilitat eh, respecte a la, al dèficit de comunicació que en línies generals, fem les excepcions que calgui, tenen, tenim, els directius al nostre país, si ho comparem doncs, amb els francesos, amb els britànics, o amb els americans, entre, entre altres països. Eh, hi ha països que han cuidat la comunicació dels seus directius. Eh, en el cas nostre no. En el cas nostre no, encara que sembli molt senzill, perquè els nens i les nenes d'aquest país no sortien prou a la pissarra. I per tant no vam arribar a vèncer la por escènica, per una banda. I perquè en aquest país ens va instal·lar un sistema de comunicació que era oral des del professor que emitia cap a l'alumne i per escrit des de l'alumne que emetia els seus exàmens al professor. És a dir, en l'esquema clàssic d'emissor-missatge-receptor, aquí es van formar sobretot receptors, no es van formar emissors. I quan aquella persona creix, va a la universitat i es troba exactament el mateix, va a l'empresa i ningú li dona un curs de comunicació, es troba doncs, amb una reunió internacional o amb una missió comercial, amb una entrevista de treball o en qualsevol lloc on té que aflorar la seva personalitat i no comunica bé. I això realment és un dèficit. Tenim molt camí per recórrer, però, en tot cas, eh, estem una miqueta més sensibilitzats del que ho estàvem fa uns anys. Jo crec que hi ha nous perfils professionals en torno a les TICs i hi ha tantíssimes altres coses que fins ara no s'utilitzaven. L'exemple del camioner. Un camioner era un senyor que tenia determinat carnet de conduir i portar el camió cap allà. Avui, un senyor... Eh, bueno, la cabina de determinats camions, sobretot si són frigorífics, etc, sembla una petita estació de la NASA. I aleshores, per, no només pels GPS de controlar exactament, sinó perquè per ordinador estan controlant la carga que porten, la temperatura que tenen, eh, cal si calcula el temps necessari per arribar als llocs, perquè estan portant elements sensibles, estan portant UP, això, estan portant el que sigui, no? Eh, jo crec que hi ha una transformació de perfils professionals. Alguns és transformació del que existia, cas del camioner, el qual no vol dir que tots els camions tinguin que saber utilitzar un ordinador. No perquè depèn si tenen que distribuir la llet pel barri en el que estem eh, de Gràcia o, la, o del barri que sigui, és pues evident que no li cal. però eh, alguns són transformació del que hi havia i alguns altres són de nova aparició. No? I jo crec que en aquest sentit els que mou les xarxes socials són noves professions, però eh, fa 20 anys no sabia ningú el que era un informàtic o que era un tècnic informàtic i en canvi eh pobres de nosaltres que facin una vaga als informàtics perquè es penjarien tots els ordinadors d'Hemna de, de la feina. No? No, no jo sincerament no hi veig gaires eh gaires gaire diferències. Madrid té una xarxa de metro espectacular, espectacular i i Barcelona l'està aconseguint. I totes dues ciutats són molt diferents, per exemple, respecte al que hi ha a Lisboa o respecte al que hi ha a Roma. Eh, jo crec que París, Barcelona i Madrid tenen unes xarxes de metro com poques ciutats jo conec i sobretot perquè són les que he viscut mh, bàsicament aquestes tres, però sí conec molt bé Roma, sí conec molt bé Milan i, i estan a anys llum del servei eh, que es donen entre Madrid i Barcelona, per exemple, en quant a serietat respecte als horaris, per exemple, doncs de, de, dels autobusos, etc d'Itàlia. Eh, penseu que ara ha millorat una miqueta més, però fa uns anys eh, el metro a Roma li deien centímetre, perquè no és exactament ni un metro, no? i a Milà també. Vull dir que mm, realment, sincerament, hi ha molt poques diferències entre Madrid i Barcelona, mm, però són ciutats que, que es nota que cuiden especialment dèiem, el transport públic. A Barcelona, TMB. Vé! és el que ens mou